Hola, som el grup de la Cristina, la Nora, la Marta i la Natàlia i us farem a presentar el nostre experiment. El nostre tracta sobre si la llum es reflexa en un got amb aigua i una cullerada de llet. Observar que la llum fa l'anomenat efecte Tyndall, que és quan en una dissolució les partícules són visibles al dispersar-se la llum. (Totipos)